des d'IDEMTV ens hem apropat a la realitat associativa d'una de les localitats referents per al col·lectiu LGTB, tant per a autòctons com per a turistes. Es tracta de Sitges. Entrevistem a Brandon Jones de l'entitat Gay Sitges Link i amb ell repassem la història de Sitges i el col·lectiu, de la seva entitat i de la situació actual. Explica'm com vas, bueno, com vas vindre aquí a Sitges i com vas decidir muntar bueno, un local destinat a públic. Eh? Sí, jo vaig vindre aquí a Sitges quan vaig conèixer la persona que és el meu company de 32 anys i vam vindre l'any 81. Jo en aquella vora era exportador de whisky i Espanya era un dels meus mercats. Llavors, l'any 85 vam decidir comprar una casa aquesta és la casa, que l'any 98 ho vam transformar en bar, també bar de còctels i aquest espai que és un espai d'art. A partir d'aquí també, per aquells anys, t'havies format part d'alguna associació, o una mica més endavant, d'una associació també LGTB, i al final, fa uns 3 anys o així, vau organitzar Gay Sitges Link. Explica'm una mica la història de com vas ficar en l'associacionisme i després com vas acabar creant. Val. Fa més o menys 5 anys ara, em sembla, que va néixer AFGAL, que és una associació per gais i lesbianes, però pels negocis, per gent que tenen negocis. I això es va començar perquè Barcelona feia el seu primer Gay Pride i Barcelona es va posar en contacte amb Turisme de Sitges i Turisme de Sitges es va posar en contacte amb dues persones que feien el mapa gay de Sitges, que eren Rum de l'Orno, del grup Orno, i també Lluís del grup Parrots. Ells dos van convocar una reunió amb els negocis de botigues, hotels i restaurants i bars gais de Sitges i llavors vam formar l'associació AFGAL, que era per fer el Gay Pride de Sitges. I jo vaig formar part del comitè d'AFGAL. I d'AFGAL, com vas acabar organitzant Gay Sitges Link? Quin va ser el pas? Érem 3 o 4 dintre d'AFGAL que no ens sentíem molt bé perquè volíem una associació més per la gent, no pels negocis. I no m'agradava molt la manera de fer del president, que en aquella vora no hi havia actes de les reunions, no hi havia molta transparència dels comptes financers. No? I llavors nosaltres vam formar aquesta associació, Gay Sitges Link, que és una associació per persones. I, per exemple, tenim ara, després de 3 anys, tenim més de 200 socis i cada soci paga una quota anual de 15 euros. Hi ha persones gais, hi ha lesbianes, hi ha transsexuals, hi ha tot el col·lectiu LGTB? Hi ha de tot, hi ha de tot. I també de totes les nacionalitats. Sí, sí. I quin és el perfil, més o menys, que pot haver per edat, per nacionalitats? Per hi ha bastants estrangers, perquè hi ha molts estrangers que viuen a Sitges. L'edat seria 30 anys per sobre. Creus que hi ha alguna dificultat per a que gent autòctona de Sitges pugui formar part d'una associació LGTB? Creus que hi ha algun problema? Ara mateix pot ser no tant, però igual fa 20 o 30 anys. Potser hi havia més problemes. Fa 20 o 30 anys, per exemple, el Carnaval de Sitges, oi? Pues el Carnaval de Sitges, quan van començar a posar carrosses, aquí al costat, al carrer al costat, hi havia un bar que es deia El Candil. I Giorgio del Candil volia una carrossa gay. I es va posar en contacte amb la comissió de Carnaval i també l'Ajuntament, i la comissió i l'Ajuntament van dir que no era possible perquè no volien que Sitges tinguessi aquest perfil gay. I els ajuntaments, per exemple, en aquella vora, els ajuntaments de Sitges, la paraula gay no apareixia en ningú lloc, ningú cosa de turisme. En canvi, era cosmopolit. Sitges era un poble cosmopolit. Anys després, sobre l'any 90-92, pues, Sitges era un poble tolerant. Tolerant. Bueno, ara està evolucionant. I ara hi ha un
un alcalde que és, és visiblement, és públicament gay, quina política està portant al respecte, quina és la, diguem, la relació que n'hi ha entre l'associació i la resta del poble, és a dir, participeu en activitats vinculades a la resta del poble? Quines... Sí, l'alcalde i també alguns consellers, sobretot el conseller de Benestar i Família, Marc Martínez, ells són bastant, ens ajuden bastant. Per exemple, el casal que podem visitar, el casal nostre, és, forma part de l'Ajuntament, és de la secció de Família i Benestar, i ho tenim gratis. Però també, últimament, l'any passat i aquest any, nosaltres a Gay Cities Link fem un pride cultural, un orgull cultural, oi? I aquest any va ser 15 dies, i tant l'any passat com aquest any, l'alcalde de Sitges ens va deixar, i ell mateix va participar, en la lectura del manifest gay a l'Ajuntament, i també vam hissar, sembla que es diu, la senyera, la bandera, arcoiris, al balcó de l'Ajuntament. Per tant, l'Ajuntament ens ajuda. Dit això, encara en els folletos i els flyers i tot, la literatura de turisme, la paraula gay em sembla que no apareix. I la relació amb la resta del poble, és a dir, quina acollida ha tingut les associacions, la que n'hi ha i la vostra, i si n'hi ha algun tipus d'interrelació amb la resta d'associacions del poble. Nosaltres el que voldríem, no volem ser un gueto, oi? Un gueto gay i lèsbic de Sitges. Per tant, fem esforços per integrar-nos una miqueta al dia a dia normal de Sitges. Dintre del casal nostre, l'associació nostra, nosaltres participem en la taula del tercer sector i també en el projecte del Banc de Temps, que tenim la secretària del Banc de Temps al casal nostre. Llavors, nosaltres sí que tratem d'integrar-nos, però sense perdre tampoc la nostra personalitat. I, què anava a dir jo, el que és el, si no tinc mal entès, se celebren dos prides ara mateix a Sitges. Se celebra el Pride clàssic, uh-huh, amb carrosses, és molt bonic, però no trobem que és reivindicatiu, no? Uh-huh. A Barcelona sí, a Sitges no. En canvi, nosaltres sí que hem fet 15 dies d'activitats, de documentals sobre l'homosexualitat sota Franco, el tractament electroxoc, també vam fer coses d'art, d'exposicions i tertúlies. I a la tertúlia que vas fer la clausura, diguem, la cloenda del Cultural Pride nostre, van participar en una tertúlia la persona que és el president de Gay Les Pol, també Armand de Fluvià, que és un històric del moviment, i també una noia aquí que és transsexual. I va ser molt, molt interessant, molt, molt interessant. També comenta'ns una mica, si no tinc mal entès, estàs fent, o no sé si està a punt d'acabar-se o està fet, un documental al voltant de història LGTB de Sitges. Mm. Explica'ns una mica el projecte i, si pots, explica'ns una mica també quins van ser els orígens de, diguem, de Sitges com a destinació turística o com a, fins i tot, lloc ideal durant molts anys per a molts gais per escapar-se i poder ser lliurement homosexuals. Explica'ns una mica tota aquesta història del que hages pogut fer en el documental. Fa 3 o 4 anys enrere, més o menys, vaig començar un documental sobre la història gay de Sitges. I he entrevistat ja, no sé, 15 o 20 persones, i algunes, com per exemple l'exalcalde de Sitges, Jordi Baget, i també la persona que va ser el president del Retiro, Toni Cèlia, pues els dos coincideixen en dir que el món gay de Sitges va començar als anys 1880-1890. Toni Cèlia diu que era quan les persones, la burguesia de Barcelona, tenien un fill homosexual, pues tenien també una casa aquí, i l'estiu pues, el fill anava a Sitges per no molestar, no? I podia fer amb els seus amics. Pues. I Jordi Baget diu que també, per ell, és Santiago Rusiñol, que quan va vindre a Sitges, que va posar la seva casa, que és el Cau Ferrat, pues, ell va convidar a molts amics artístics, de París, de Bèlgica, d'Espanya,
i Lorca, per exemple, va vindre i va crear un ambient molt artístic, que Sitges l'any 1900 era de pescadors, no? No era, era un poble petit, no? Però això va marcar Sitges per molts anys, l'ambient artístic. I als anys 60, ja quan va començar el turisme massiu, diguem-ne, pues Sitges, els gais de tot arreu, de Gran Bretanya, de França, van descobrir Sitges. I l'ambient gai va ser molt més obert, clar, després de Franco, oi? Després també, durant la democràcia, hi ha hagut un parell d'episodis, diguem, homofòbics, en el qual sí. Hi ha hagut un moment de tensió per part de, normalment, dels ajuntaments, que han volgut, diguem, treure aquest adjectiu de gay a la ciutat. Si coneixes el tema, explica'ns una mica. I després també que ara és de les primeres ciutats que ha tingut un monument en contra de l'homofòbia. Explica'ns una mica tot això. Sí, lo pitjor, l'esdeveniment pitjor, em sembla, era l'any 96, si no me'n recordo malament. I va ser quan un parell de cambrers van ser atracats per joves del poble. I llavors, des de Barcelona, em sembla que va ser l'Associació per l'Aviviment Gay, per el moviment gay, van fer una manifestació aquí a Sitges. També hi havia una persona atacada davant de la discoteca Trailer. També va coincident amb l'Ajuntament de Sitges i em sembla que la persona que era el responsable de la policia, de la seguretat, era el president del PP, era Nacho Deo, i ell va començar a fer una cosa que va tenir molta eco a la premsa nacional a Espanya, i va ser, em sembla que hi van dues coses, al Balmins, a la platja Balmins, la Guàrdia Civil anava per dir que la gent no podia banyar o passar sense roba, oi? Però també el passeig, més o menys, del pícnic fins a Kansas, per allà, un lloc de cruising molt conegut, pues la policia començava a prendre nota de les direccions i dels NIFs, de la targeta d'identitat de la gent que passejava per allà. I no va ser legal. I això va causar un malestar. Després, em sembla que l'any 2002, per ahir, es va posar, gràcies a una associació de Barcelona i també a un partit polític o dos partits polítics de Sitges, que eren els socialistes i ERC, van posar el triangle aquest contra l'homofòbia, i ara el triangle està en molt mal estat. I hem demanat a l'Ajuntament que si es pot arreglar i, a més, posar-ho en un lloc molt més visible, perquè ara, per veure, has d'anar sobre l'espigó i és molt difícil, i tenim una possibilitat de traslladar-ho al passeig, però no al centre, sinó al costat del Kansas. I quan parlaves ara de visibilitat, també et preguntaria ara mateix la situació del col·lectiu LGTB en Sitges, i de la visibilitat i la vida LGTB aquí al poble, quina és? Perquè suposa que igual al d'estiu o quan hi ha vacances n'hi ha més visibilitat, perquè ve molt més de turista. Quina és la situació actualment? Hi ha problemes d'homofòbia? No. Jo crec que a Sitges, com a molts llocs, hi ha una doble moralitat, oi? Tot està molt bé quan guanyen els diners del pink pound, com diuen en anglès, no? I després la gent, mira, són maricones, però també hi ha gent que diuen que les maricones som molt, molt nets, molt, i no tenim criatures, per tant, els diners són molt benvinguts. Dit això, també hi ha gent meravellosa, també, que formen part del col·lectiu nostre, de l'associació nostra, i gent que realment pensa que som normals, ells també són normals, tots som normals. Oi? I és una miqueta el que, per exemple, amb Gay Sitges Link, amb l'associació, amb el newsletter que fem cada mes, pues, també tratem d'integrar-nos una miqueta a l'associació i fer notícies que són interessants sobre nosaltres mateixos i sobre el poble. Llavors crec que
és bastant normal. L'única cosa que aquest any està passant a Sitges és amb la zona de la plaça de l'Indústria cap a Joan Tarrida i ara el carrer Bonaire. Aquesta zona és, abans, anys enrere, la zona gay per excel·lència va ser el carrer Sant Bonaventura, amb el Mediterrani, amb Reflejos, pues tot això, la majoria ha desaparegut. Ara la zona calent és aquesta zona. I ara amb les terrasses, perquè ja no es pot fumar dintre, ara hi ha més terrasses, hi ha més shows. Hi ha gent que li agrada, gent que no. Gent que diu que una miqueta s'està convertint en una miqueta cutre, una miqueta com, com el Jumbo Center de Gran Canàries. I dit això, jo crec que hi ha molts negocis nous, molt gent més nova, més jove, i llavors hi ha un renaixement del món gay a Sitges. Perquè també a Barcelona, quan va començar tot la gay eixample, pues Sitges va baixar una miqueta. Ara em sembla que està més... Comença a preguntar-te, a veure, una època, fa bueno, 20 anys darrere, Sitges era una destinació turística per al públic LGTB, era inqüestionable, gairebé podia haver gent que anava a l'aeroport del Prat i del Prat anava a Sitges i a Barcelona no podia ni passar. Ara no vaig a dir que la situació sigui a la inversa, però sí que és de veres que Barcelona és un gran reclam i allí diguem que el turisme LGTB està molt, molt normalitzat. Durant un temps em fa la sensació que n'hi ha hagut una certa relació de competència en la qual Barcelona havia guanyat bastant. Quina és la relació actualment, una mica pel que anaves dient, és de complementarietat, de gent va als dos llocs? Sí, jo crec que jo mateix, aquí em sembla que és una miqueta trist tot si la gent passen 15 dies a Sitges i no van a Barcelona. Llavors jo mateix fem recomanacions de galeries d'art, del Caixa Fòrum, llocs també per menjar i per passar-ho bé. No, jo estic molt, molt, molt a favor d'integrar-se. Jo vaig fer un documental per al turisme de Sitges, sobre Sitges, el calendari cultural de Sitges. I la persona que va ser la gerent, la responsable de turisme de Calavorens, m'ha dit que no volia veure Barcelona en el meu documental. Ella venia del turisme de Barcelona i no volia veure Barcelona. Per mi era estúpid. Perquè Barcelona i Sitges són molt, molt complementaris. No tenen cap problema, és al contrari. I penseu que en algun moment donat, no sé si s'ha fet algun tipus de gestió, per a que dins de lo que és diguem, la publicitat de turisme de Sitges s'incloga el concepte LGTB? Perquè això m'havies comentat. Jo crec que hauria de fer-ho. Barcelona està normalitzat. Encara em sembla que Sitges s'ha de normalitzar amb això. Per posar-ho clarament als llibres, la literatura de turisme, cap problema, home. La gent avui en dia, els nens petits, ja saben de què va. És que són la gent més adulta que té més complexos, em sembla. El turisme LGTB a Sitges sempre ha estat, com a mínim històricament, principalment gay. Darrerament, el pes de les lesbianes ha sigut més important, ni a locals, ni en la vostra associació. És que en la nostra associació, per exemple aquí, en el newsletter nostre, pues, tenim una pàgina solament per dones, i escrita per dones, i és la Women Around Town. I llavors, nosaltres voldríem promocionar tot el costat lesbiana, i ara per ara a Sitges hi ha tres locals amb propietàries lesbianes. I llavors... Penseu que és una també, cosa que anirà creixent? Sí, perquè també nosaltres, ara que nosaltres som formant part també del Consell Nacional, com a associació, no, el Consell Nacional LGBT, i llavors dintre d'això, una cosa excel·lent de formar part d'això és que tens moltes relacions i molts contactes nous i el que volíem fer és també fer un enllaç entre les lesbianes de Sitges i les lesbianes de Barcelona i de Catalunya. I que la gent d'aquí, les lesbianes, surten a Barcelona i viceversa. Després també un altre tema que ha sigut polèmic en Sitges i que ha tingut diverses reaparicions, sobretot estivals, en alguns mitjans com La Vanguardia i una mica menys a
al periòdico és el tema del cruising. Sempre ha sigut un tema polèmic que ha anat sortint i tractant per mitjans, de que podia ser un problema bé de seguretat, bé d'escàndol públic, bé de... Això aquí, des del poble, per com s'ha viscut? Perquè, per exemple, des de La Vanguardia s'abordava d'una manera com si fos molt problemàtic. Sí, però em sembla que això, són sobretot l'estiu, sí, quan els diaris tenen menys notícies, sempre, cada 5 anys o 7 anys, hi ha una cosa, interview o no sé quin, canvi 16 en un moment donat, i no crec que és un gran problema, sí, està molt bastant acceptat i no és un gran problema. En canvi, hi havia problemes que l'associació nostra, en part, vam néixer perquè hi havia un problema de robatoris i volíem la seguretat, perquè en el món actual, amb Facebook i tot això, pues, va causar mala premsa per Sitges. I llavors nosaltres, a Gay Sitges Link, vam fer un flyer en 5 idiomes, dient a la gent que, mira, una cosa són els lladres que són, venen de tot arreu, Barcelona, per exemple, no? Hi ha un problema molt greu de tot això. I em sembla que el problema realment és la llei. La llei no està amb la policia. Llavors nosaltres diem a la gent que venen aquí, això ho deixem als hotels i als apartaments, que han de deixar, no han de deixar el seu sentit comú a l'hotel, han de sortir amb el seu sentit comú i no han d'emborratxar-se i després anar amb 500 euros a la butxaca, no? I amb la policia, tant amb la policia local com amb els Mossos d'Esquadra, hem tingut diverses reunions i amb els Mossos tenim un enllaç que és solament pel món gay i lèsbic de Sitges, i està funcionant molt bé, molt bé. I aquest any s'ha notat molt que la policia, els dos cossos, estan treballant molt més junts i amb més presència al carrer, i encara que hi ha problemes financers, no?, per la policia, perquè el moment econòmic no és molt favorable, diguem. I finalment, ja aquest any, com està sent, diguem, la temporada de turisme LGTB? Està venint molta gent, espereu més gent en agost? De moment, bé, l'únic que aquest mes de juliol, no sé per què, ha baixat una miqueta. Però fins al mes de juny, molt bé. I llavors, suposo que també amb el temps a Gran Bretanya, que van fer uns dies estupendos, no?, de sol, i suposo que també la crisi és una crisi internacional, no? Ha d'afectar d'alguna manera. Però, en principi, de moment, estem...